Doncs la figura del mentor és una figura molt important en l'àmbit del recorregut de la vida d'una startup, perquè al final el mentor o la persona que fa aquesta mentoria és una persona que ha passat per molts èxits i, com se sol dir, per molts aprenentatges. No? Però a més, el mentor sol ser una persona que, a part d'aquesta fase o aquest procés, el que ha fet és que, sent orgullós del que ha aconseguit aportar a la societat a nivell segurament empresarial o organitzacional, no? I és capaç de transmetre aquest orgull i no amb arrogància, sinó sent capaç d'ajudar amb els seus punts forts a aquests emprenedors que estan iniciant tot aquest procés o estan enmig d'un procés. No? Llavors això té molt valor i sobretot en un sector com pugui ser l'agroalimentari, doncs perquè aportar valor sobre això en els moments en els que estem doncs encara té més significació. No?